Hola a tots, sóc la Marta i benvinguts a I jo què sé, un podcast on parlo de tot sense tenir ni puta idea de res. Vale, abans de començar amb l'episodi, us vull donar les gràcies per la rebuda que va tenir el primer episodi, o sigui, estic flipant, realment jo pensava que m'escoltarien 20 persones i m'he donat compte de que no, m'heu enviat molts missatges, molt xulos, dient-me que us ho havíeu passat molt bé, que si són molt graciosos, que el meu germà us fa molta gràcia, que jo també, que... bueno, estic molt contenta, la veritat. Des d'aquí, gràcies. Com a consell us dono que mai us fieu d'un calvo, però en aquest cas, del meu germà, us ho respecto, ¿vale? Tot bé, entre nosaltres. Segona cosa que vull comentar. No sé si us heu adonat que en el primer episodi hi ha algun tall, ¿vale? Això és perquè la meva càmera és del 2017 i no li puc demanar més, ¿vale? No m'accepta arxius més grans de 4 gigas, llavors en comptes de fer un vídeo d'una tirada es va tallant. Jo ho intento editar de la millor forma que puc. Soc nova en això. Espero que m'entengueu. Si ho escolteu de Spotify crec que no es nota tant, però si ho mires de YouTube sí que veus que hi ha algun tall, ¿vale? De veritat que a mi m'encantaria donar-vos un podcast d'1 hora sense talls, també a mi, perquè així no l'hauria d'editar, però no és possible. Llavors, espero que ho valoreu. Sé que hi ha algunes coses que encara són cutres, però intentaré anar-ho millorant, ¿vale? I, per últim, us vull posar una miqueta en context d'aquest episodi número 2. Què passa? Jo ara estava editant aquest episodi, ¿vale? I m'he donat compte de que tota la intro, els 12 primers minuts, l'arxiu està corrupte i no me'l deixa obrir, l'he intentat reparar, bueno, no us quedaré la xapa sobre això. Resum, que no tinc la primera part del podcast, els 11 primers minuts, on explico per què fem aquest episodi, qui és la meva convidada, com ens hem conegut i tal. Llavors, tenia dues opcions. O ho tornàvem a gravar tot una altra vegada i era una falsa amb vosaltres i de cop tornava a gravar alguna que ja havia dit, o us deixo el primer que vam gravar, que és completament orgànic i completament sincer, i jo us poso un context dels 11 primers minuts i pa'lante. Llavors he triat aquesta opció. Així que res, per això estic aquí sola, al meu llit, mentre us faig aquesta introducció. Vale? Aquest episodi 2 tracta sobre ser lesbiana de poble, que és algo que a mi m'ha condicionat molt. Crec que ara les coses estan una miqueta millor, però penseu que jo vaig sortir de l'armari el 2013 i, òbviament, m'han passat coses que no són normals. I volia fer aquest episodi perquè crec que la gent que no és del col·lectiu no és completament conscient de lo que hem de viure moltes vegades i es penseu que ja està tot bé i realment no, ¿vale? Llavors, bueno, crec que és un tema molt interessant, que podeu empatitzar amb mi, amb la meva convidada i amb tothom que formi part del col·lectiu i gent que coneixeu i tot això. Llavors, la meva convidada d'aquest episodi és la Judit Clos, és una de les meves millors amigues i ens vam conèixer el 2017. Ella també és lesbiana i hem viscut més o menys el mateix. Val? Per posar-vos en context, la Judit i jo ens vam conèixer d'una forma molt peculiar, haig de dir, i que és bastant graciós. O sigui, si ara ho penso, me sembla bastant random. Resulta que un dia qualsevol de la meva vida del 2017, jo no sé què estaria fent, suposo que mirant Operació Triunfo, no ho sé, me va enviar una notificació de WhatsApp i vaig veure que m'havien cardat a un grup de WhatsApp que es deia Gente LGTB de Sanfe. Vale? Llavors, en aquest grup hi havia unes 20 persones, crec, no recordo bé, on tot era gent del col·lectiu. Sí que la mitjana d'edat era entre el 97 i el 2003 o així, o sigui, era gent més o menys generació Z, no hi havia gaire millennial. Però, bueno, van fer aquest grup per conèixer-nos entre tots i tal, i van decidir fer una quedada. Què passa? La Marta del 2017 va decidir anar a aquesta quedada, que és algo que me sembla increïble, perquè jo en aquella època era la persona més introvertida del món, però suposo que una part de mi va decidir anar aquell dia perquè també jo necessitava, potser, comprensió i gent que fos com jo, suposo. Què passa? Que a aquesta quedada vaig conèixer molta gent i una d'aquestes persones que vaig conèixer és la Judit. I des de llavors som cul i merda. O sigui, és una de les meves millors amigues, l'estimo un piló i som molt iguals en moltes coses i molt diferents en altres. I crec que aquest és el punt guai d'aquest episodi, que
hem viscut al mateix poble, però hem tingut situacions completament diferents, òbviament depèn del context de cada una, ¿vale? Llavors, després d'aquesta petita introducció, ara us posaré el podcast, com veureu, ja estem parlant, o sigui, no hi ha introducció de res, ja estem parlant, i estem parlant de sortir de l'armari. I jo començaré a parlar sobre lo difícil que se'm feia a mi dir-ho en veu alta, ¿vale? Llavors, dit això, us poso la musiqueta de la intro i comencem. Literalment no va passar res. Però jo me feia cosa dir-ho en veu alta. Llavors jo, l'única persona que li vaig dir en veu alta va ser la meva mare, i la primera vegada que ho vaig dir en veu alta vaig plorar. Sí. Que era algo que jo pensava, no ploraré. No ploraré perquè ho porto paint molts anys i no ploraré. Però a la que ho vaig dir en veu alta vaig començar a plorar i la meva mare es pensava que jo me passava alguna molt greu. Perquè li vaig dir, t'haig de dir una cosa, i de cop vaig començar a plorar i no podia parar i ho vaig treure tot allà. Però després me feia cosa dir-ho en veu alta. A l'Alba li vaig dir per Facebook i en Piqueres estàvem a classe i estàvem parlant de que a ell li agradava una tia, no sé què, no sé quantos, i m'ha dit, tu què? Qui t'agrada? Quin noi t'agrada? I m'ha donat tanta ansietat que vaig agafar l'agenda i vaig posar Marta, un igual, tatxat, nois. A mi m'hagués costat molt entendre. No. O sigui, li vaig fer una fórmula matemàtica, en plan. Sí, m'hagués quedat. I en Piqueres ho va mirar i m'ha dit, vale. Veus? I ja està. I todo bien, i vas seguir la teva vida, i és que al final es fa molta bola. Dic, al final és una cosa important per tu. Sí. Se'ns fa molta bola i a mi em passa igual. O sigui, jo crec que el primer que ho va ser el meu germà. El primer que li vas dir va ser el teu germà? Sí. I no sé per què sabia que el meu germà és un tio super chill, sabia, o sigui, dins meu sabia que no passaria res, però a la vegada és una cosa que està molt tensa. I li vaig explicar, me'n recordo que estava mirant, no sé, que estava mirant una pel·li o alguna cosa. Estàvem els dos sols a casa meva i li vaig dir, però l'Encès és que tenia una cosa, no sé què, i vaig fer un drama que no em sortia, que em sembla així com, saps, què li passa a aquesta boja? Yeah. I li vaig acabar dient, clar, i jo vaig dir que era bisexual. Vale. Que això, bueno... Però bueno, m'ha dit, vale, i vaig seguir mirant la pel·li i jo, plorant... Oh. Clar, és que és com que se'm va treure un pes a sobre, però clar, encara faltava altres nivells a superar. Però al veure que el meu germà li va donar igual, va ser com, vale, ja està. Però tu li vas dir que eres bisexual perquè realment pensaves que eres bisexual o perquè creies que era com menys greu? És que tampoc... Crec que va ser bastant per les dues coses. Vale. Però perquè també dins meu, durant tota la meva infància, o sigui, jo com tu, és que jo o sigui, tot el que estàs dient va passar igual, perquè també pensava, sabia que des que vaig néixer m'agraden les noies, tenia molt dins meu de que no... Sí, jo crec que tampoc en tenia el concepte de ser lesbiana. I amb això, o sigui, això em va fer a mi confondre moltíssim les coses. No, a una noia li agrada un noi i a un noi li agrada la noia, i clar, jo aquí em va anar moltíssim de no saber qui era o què m'agradava i tot. I a poc, a mesura que anava creixent, que sé, si m'ha cridat això una noia... O sigui, perquè en veritat tampoc m'ha agradat mai una noia fins, no sé, ja en plan... Com dir, vale, soc lesbiana. O sigui, sí que podem agradar les noies i dir, ai, que guapa, oi, podria ser la meva nòvia, aquestes coses així, però de tenir una persona, que sé, el típic d'amor adolescent, no, jo no ho vaig tenir de... Anava bastant molt a la meva bola, les meves amigues tenien novietes, no sé què, però jo era com... No, jo fins als 16-17 no... El que jo tenia clar és que no m'atreien els nois, no m'agradaven els nois, això em feia sentir molt malament, i dins meu era això de m'ha d'agradar algun noi, i jo em forçava que m'agradés algun noi. Vas estar amb algun noi? No, o sigui, el màxim que he fet ha sigut donar un piquito. És que jo vaig viure aquesta experiència d'agradar-li a un noi i que jo encara no havia sortit i li vaig agradar a un noi que anava a la meva classe i totes les meves amigues ja tenien rotlletes i tal, i jo era com, vale, o sigui, m'està passant això, haig de fer-ho perquè és el que toca, en plan... Sí. I jo dins meu sabia que no m'agradaven els tios, però me vaig forçar perquè per mi era molt més difícil l'altre que dir, no ha de ser tan difícil, en plan, no ha de ser tan difícil. I me'n recordo que li vaig començar a donar bola i vam començar a parlar i tal, i llavors ell em va demanar sortir. I li vaig dir que sí. Clar, perquè tu en veritat senties que t'agradava, però poder perquè pensaves que... O sigui, és com...
t'havies forçat a que t'agradés. Clar, jo m'estava forçant a que m'agradés. Però clar, eren peques, O sigui, no ens havíem fet ni un petó i me va demanar sortir. I jo li vaig dir que sí. Uau. I a la tarda vam quedar perquè havíem de fer un treball de classe. I vam quedar amb uns quants i me'n recordo que estàvem com en una taula i de cop, per sota la taula m'ha de fer així. L'ansietat que jo vaig sentir en aquell moment, o sigui, com si m'estigués perseguint un os. I només va posar la seva mà sobre la meva cama. I jo vaig dir, No. wow. No me gusta esto. Wow. ¿Dónde me he metido, chavales? I vaig dir, ni de conya. I d'aquell treball no vaig fer res, jo estava tota la puta tarda pensant, l'haig de deixar. I portàvem 3 hores junts. Imagínate, te toca dir, suficient, ja està. Llavors vam acabar i m'ha dit, t'acompanyo a casa. I jo, Imagina't, un això vol dir, piquito. sí, això vol dir que hi haurà petó. I jo, no. I tota l'estona de camí cap a casa meva, i jo en plan, me cago en Dios, on m'he cardat. I quan vam arribar a la porta de casa li vaig dir, ho sento, no m'agrades. Ho sento. I ja està, i vam deixar de ser nòvios. I aquest noi, després, vam seguir parlant i tal, i al cap de 3 anys va veure que jo era bollera, i ja està. Però Bueno, mira. m'haig sentit molt malament, tia. Sí. Jo, és que em va passar això. Va ser un any de barraques, que crec que acaba de fer 18 anys, o sigui, imagina't. I no sé ni qui era aquest noi, crec que, no sé, no era Sant Feliu, però em vaig donar un piquito amb ell i em vaig fotre a córrer. Vaig anar, vaig dir adéu, i se va quedar allà. Clar, però tot això jo ho vaig viure sola. O sigui, m'haig sentit molt sola, en plan... Me'n recordo de viure això, de tenir tota aquesta ansietat, de dir no, és que ho he intentat però no m'agraden, no me'n poden agradar les ties, Però... inconscientment m'agradaven les ties, Clar. i no tenia ningú que explicar-li. I això és el que t'anava a preguntar, sola en el sentit de a qui li dius això? Clar, no tenia ningú, no tenia cap referent, no tenia cap noia que conegués que ho fos, a l'institut no es feia cap xerrada de cap tipus, la xerrada de sexualitat de l'institut era una cosa completament heterosexual, Sí. no hi havia cap àpice de probabilitat de que Clar, a una tia no li agradés un noi. o sigui, ja és com que es dones per suposat que una relació has de ser heteronormativa i ja Sí. està. I clar, en el meu món, que el meu món implicava la gent de la meva generació, els del 99, un any més gran, i els del 2001, no hi havia cap lesbiana. No. Cap havia sortit de l'armari. O sí que poder alguna, però... O sigui, segur que hi eren, però no havien sortit de l'armari encara. Llavors era com, no existeixen. Sí. O sigui, no existeixen, estic sola, estoy sola en esto. Sí. Bueno, jo he de dir que al sortir de l'armari, per exemple, sí, o sigui, fins que no ho vaig dir, sí que em vaig sentir molt sola de... Més que res tenir un recolzament de... Estic molt perduda, quins passos he de seguir o com m'hauré de treballar això. O sigui, per exemple, amb un psicòleg ho vaig parlar i quan li vaig explicar, tu m'ha dit per què no ho hagués dit abans? Ja. I jo penso, pues, a veure, primer de tot perquè tampoc anava al psicòleg, però per una altra banda és com a tu no t'ho cap no sé, no entrava al meu cap dir de, vale, faré el pas de dir-ho, perquè no sé, és... Ara ho veig com superfàcil, Jo també. però abans se'm feia molt bona. Si de fet, no sé, fa molt, que encara no vaig sortir ni de l'armari ni res, que encara m'havia plantejat que era lesbiana, que m'ho van preguntar. I jo superofesa. Que M'estàs heavy. preguntant? És que a mi em semblava una paraula lletja, també. Sí. Jo no podia dir lesbiana, nada. Sí. Jo sempre deia, m'agraden les noies. No podia dir lesbiana. La paraula lesbiana me semblava agressiva. En plan, no, jo no sóc això. Perquè també ho han fet servir com a insult. Sí. Em segueixen molts Sí, marimacho, sí. tal. I jo era com, no, jo no sóc això. O sigui, a mi m'agraden les ties, però jo no sóc això. I ara és com, no, sóc lesbiana, no passa res, saps? O sigui, Ens diem buenos días lesbiana. buenos días i tan lesbiana, contenta, fuenta saps? lesbiana, Lesbiana, què tal lesbiana? Saps? Sí, ara, qualsevol frase hi ha un lesbiana dins. Ens passa alguna cosa, és que esto es porque eres lesbiana. Exacte. No, però sí, el que t'anava a dir, que jo al sortir de l'armari ho vaig fer primer amb el meu germà i després, al cap de res, crec, amb les meves amigues. I en aquí, a part que em van dir, ja ho sabíem, És que clar, ja ens ho suposàvem, lo suponia, lo suponia. en aquí sí que després ja em vaig sentir que podia ser jo, m'era molt més fàcil poder... No sé, és el que dic, ser jo i la manera en com parlava... Bueno, a veure, que tampoc vaig canviar de la nit al dia, però ja tenia llibertat de fer alguns comentaris o dir, mira, m'agrada aquesta noia, o, saps? Ja. Jo crec I que no el que la gent no entén de que se te faci tanta bola de sortir de l'armari
no és només el dir m'agraden les ties. És el fet de que moltes vegades el sortir de l'armari implica una crisi d'identitat molt gran. Molt gran, perquè jo penso en com era jo abans de sortir de l'armari, la meva personalitat, com vestia, les coses que m'agradaven. O sigui, ho hem parlat moltes vegades. Tu tenies pòsters de tios? Jo tenia pòsters de la Bravo, la revista Bravo, a la meva porta. O sigui, jo quan anava a dormir al llit mirava a la porta i hi havia Mario Casas, el Robert Pattinson, tots aquests, sin camiseta, que veiem bona nit, saps? I que en veritat era... Ja. És com que se'm van anar, no sé què va passar, i vaig dir, tot fora. Però, no sé, ara penso i dic, ai. O sigui, jo me veig com si fos una altra persona. Sí. Penso en la persona que era jo abans de dir-ho i és una altra persona, era tímida, no feia comentaris graciosos, no destacava, o sigui, era com... A mi em passava igual, jo recordo no voler anar, no sé, voler marxar abans dels jocs, perquè no sé, és que tampoc no entenc què tenia a veure una cosa amb l'altra, però a vegades que és això, era super reservada, super tímida, super callada. Evidentment no podia parlar de si una persona m'agradava o no, perquè no sé. Jo crec que perquè no desenvolupes la teva personalitat del tot. I és com que tens una personalitat forçada que és la que tens amb l'exterior, però després tu et coneixes i saps que no ets així. Hòstia, és que ara, ojalà poder-nos comparar. Ojalà conèixer les nostres... Nosaltres de petites fliparien. És que jo me'n recordo que a mi m'ha de passar molt amb la roba. Que jo vestia d'una forma que jo ara veig les fotos i no em puc veure. No em puc veure. I jo el Facebook el tinc eliminat per això. O sigui, m'haig eliminat. No em puc veure perquè no em reconeixo i dic, qui és aquesta nena? Qui és? Amb shorts, amb samarretes de tires, amb escote, què és en plan? Qui ets? I va ser dir-ho i de cop vaig fer un canvi de l'armari. I també a part per entrar a l'estàndard que hi havia abans de... Clar, però a mi me va costar molt de cop vestir-me masculina. Jo me sentia molt bé i jo estava molt còmoda, però també me sentia molt jutjada. Perquè és això, me sentia molt sola a l'institut. O sigui, no sentia que hi hagués ningú com jo. I sentia que era la primera. I no ho era. El que passa que no em coneixia cap. I per això crec que ens ha afectat tant. I per això crec que és un tema el ser lesbiana de poble. Perquè si no visquéssim aquí hagués sigut potser diferent, saps? Però crec que hi ha moltes coses que van lligades al fet de que tothom et conegui, que tothom sàpiga qui ets. Clar, un cop algú s'entera... Ja ho sap tothom. Vulguis o no, la gent tampoc pot evitar mirar-te o fer algun comentari. Bueno, no sé. Abans per almenys era així. A mi m'han arribat a parar pel carrer, ara. A mi no. Mira, jo, per exemple, no he tingut mai tampoc cap problema amb això. És que també crec que això la gent no ho sap. O sigui, es pensen en plan, no, però aquí no passa res, no? O sigui, gent, no sou conscients. O sigui, la veritat, no sou conscients. Jo he sortit de casa i he baixat a la Rambla, al centre del meu poble, i a mi, un dia, em va parar un senyor, calvo, com no, és que a mi, calvo tenia que ser, i me va parar i me va dir, no et fa vergonya anar així pel carrer? És que... I jo era la meva època cani i anava amb els meus pantalons de xandall Adidas, els meus mitjons alts, una sudadera de kinky i la gorra al revés. I portava els mitjons a la bandera gay. Això és super suac. Portaves... Sí, també veus que hi havia l'època que estava suac, no sé què, Justin Bieber. Sí, no l'entenderies, Pues jo portava els mitjons a la bandera gay i se veia la bandera. I aquell senyor em va veure, va pensar, què fa aquesta tia així? Però a sobre va tenir els collons de creure's amb el poder de parar-me i dir-me, no te fa vergonya anar així pel carrer? I jo pensar, és conya, no?, que m'estigui passant això? I jo dir-li, no. Molt bé, jo hagués plorat segurament. Sí, però me va semblar surrealista, en plan, hijo de puta, com tens collons de parar-me a dir-me això, tio, puto calvo? Vés-te a Turquia i després parlem. A veure, jo he dit que no he tingut mai cap problema així. A més, tu ho has sempre dit... O sigui, ho has tingut més oberta, no sé com dir-ho, més... No normalitzat tan ràpidament, però tu, per exemple, el teu estil el vas definir també més ràpid. I tu vas dir-ho molt obertament... Bueno, no sé si m'equivoco, poder. No t'importava, soc lesbiana. Jo això em va costar més. Ja. Em va costar més
per por de què dirien, no sé què, família... Que no tu sé. anaves La gent que no és de Sant Feliu no sabrà a què ens estem referint, però jo anava a l'institut públic. Sí, i anava a un col·le cristià, però, Jo clar, crec que això també te va influir, tio. a mi m'ha costat molt poder... Trobar-te tu Sí, mateixa. trobar mi mateixa. De... no sé. És que a mi també m'ha costat molt per això de la por a què diran. Ja. Que em miraran i quins comentaris faran... O sigui, jo ara ja no tant. Encara sé que això tinc cap problema, però abans m'aterrava molt el que diran de mi. Jo. De si passava alguna cosa... Que jo mai... O sigui, jo he sigut una persona sempre que en zero problemàtica mai he destacat en... O sigui, no he fet mai res, sempre he sigut com... Estic aquí i punto. Però el de, ai, i si passa alguna cosa i què diran de mi? O sigui, sempre ha sigut com la por més grossa que he tingut. Jo també, Jo també tenia aquesta por. I ara ja no, o sigui... Perquè a sobre era com que a l'institut va per jerarquia. Els populars, els que ni són populars ni no ho són, i els que ningú els hi fa puto cas. I llavors jo estava als del mig, que era en plan, m'aporto bé amb tothom, cap problema, però me feia molta por bullying. Que no el vaig patir, però sí que va haver-hi comentaris que ara ho penso i dic, cabrón, que rozaven ja la línia de... com dius això, una tio? mica, ja. Perquè clar, abans he dit, no tenia referents. No els tenia quan era petita. Després, quan vaig arribar a quart d'ESO, a la meva classe va repetir una noia que era bisexual i era obertament bisexual i parlava molt de ties, parlava molt de les ties amb les que havia estat, però era masculina. Mask presenting, en plan, full rapada, tatuatges... Bàsicament l'estereotip que tenen encara molta gent. No sé quin curs va ser, no sé si era tercer, però bueno, jo només ho sabia alguna gent, no ho sabia tothom. Vale? Llavors vam arribar al vestuari d'educació física i vam entrar al vestuari i les nenes de la meva classe van començar a dir yo no me voy a cambiar delante de esta. Yo no me voy a cambiar delante de esta, qué asco, que me va a mirar el culo, que no sé què, no sé quantos... I clar, i eren les meves amigues. Ja, que són prejudicis que... I elles no sabien que jo ho era, i jo vaig escoltar aquest comentari i vaig pensar, pensaran el mateix a mi, jo no me puc canviar en aquest vestuari, i vaig estar tot el puto curs canviant-me al lavabo. I que en veritat no passava absolutament No passa res, o sigui, no passa res. Sí. No passa res. És com... O sigui, de veritat, no sou tan importants. És que no sou tan importants, em sap greu. No ho sou. Ja està. Aquesta por la vaig començar a perdre quan vaig posar, per exemple, a batxillerat i vaig conèixer les meves amigues, que encara segueixen sent les meves amigues, i són les amb les que vaig sortir a l'armari, de fet, després del meu germà, i a partir d'aquí sí que ja va ser, en plan, superbé tot. I va començar ja mi desarrollo de personaje. Ja. De... I mira que bien no sabido, eh? Sí. No, o sigui, ho agraeixo. I a més ho agraeixo molt a les meves amigues de... No sé, vaig començar a ser jo i em vaig obrir moltíssim. T'has tingut situacions homòfobes, aquí? No, o sigui... No cap lloc concret ni res, per sort. No he viscut mai cap situació ni cap comentari ni res. Però sí, lo típic de... abans tenia un amic que sí que jo vaig confiar en ell i per dir-li tot i pensar que era un molt amic meu i a vegades m'ha tallat un comentari de... Estàs segura? Segurament és perquè no has provat... No t'has comido una bona polla... o sigui... Aquesta sí, Aquesta sí. Però ho has provat? I fa més mal o molesta més, bueno, mal tampoc, perquè jo soc més una persona que... Ok, però era com... Confio en tu i si te dic que sóc tal, pues no m'ho qüestionis, perquè jo ho sé i tu... Què m'has de dir, saps? I a vegades m'ha quedat com... Això podria ser el més homòfob que he viscut. Doncs has tingut sort, eh? Sí, perquè... Sí. O sigui, no, per sort no he tingut... No sé. Perquè a mi... Bueno, m'ha passat el del senyor aquest al carrer, el del vestuari a l'institut... Després, jo jugava a bàsquet i al bàsquet vaig tenir uns follons. Uns follons també per... Al principi no, perquè ningú ho sabia, però després m'han canviat d'equip, vaig començar un equip nou i tal,
i hi havia 3 o 4 persones que van decidir que no els hi semblava bé. I una altra amiga meva també ho era, i ens van començar a fer un bullying increïble a nivell d'estar entrenant i de potser vas en parelles i tal, no, jo con esta no voy, no me toques, que asco, del pal, o de jugar un partit i que no me passessin la pilota perquè no volien que jo hi fos, de queixar-se de compartir vestuari. Però lo heavy va ser que no hi ha cap suport de cap tipus. O sigui, a mi me va passar allò i jo vaig parlar amb el meu entrenador i li vaig dir, m'està passant això, i em va dir, i què vols que faci? Palmadita i a seguir, no? Palmadita i a seguir. Sí. I què vols que faci? No puc fer-hi res. I el club no va fer res i jo vaig deixar el bàsquet. I t'estic parlant del 2017 o 2018, en plan... I si van seguir com si res... Que tampoc fa tant, tio. I mai més es va comentar. I a sobre van tenir els collons al cap de 5 anys d'enviar-me un missatge i dir-me, vols tornar? Ens falta gent per l'equip, vols tornar? Que aquest tema m'acalenta molt. No, sí. Jo ara espero que tots aquests espais, col·les, tants equips d'esports, el que sí, ja la gent estigui més conscienciada que si hi ha una situació d'aquestes, es busqui solució o es faci alguna cosa, perquè... Espero i desitjo, perquè també una vegada m'ha de passar que a primer de batxillerat ens van dir, podeu fer una exposició oral de lo que vulgueu i te puja un punt de la nota. I jo vaig decidir de fer-la sobre el col·lectiu. És que també ole tu, perquè veus, és el que et dic, tu tenies com més obert i tu podies lluitar per la visibilitat. Jo, és que vale que vaig sortir del mari, però vaig també com... Però això no està malament, tia. En plan, no és que jo ho portés millor i tu ho portessis pitjor. Crec que és que a mi, jo soc molt comunicativa. I a mi m'agrada molt parlar i m'agrada molt que la gent sàpiga el meu punt de vista, saps? Sí. I ja està. I tu pots ser una lesbiana activista i pots ser una lesbiana. I ja està igual de bé. En plan, és que està igual de bé. No. Jo ja m'he cansat, ja no sóc aquest tipus, però quan vaig començar, per mi era com, no, o sigui, jo haig de lluitar per això perquè jo ho he passat molt malament. Sí. I jo no vull que ningú ho torni a passar igual de malament que ho he passat jo. Total, que jo vaig fer aquesta exposició oral a la meva classe i era, pues, explicant què volia dir cada lletra de LGTB, que tampoc era una exposició increïble, que era explicant la L significa això, tal. I jo deia, jo sóc lesbiana, punt. I explicava el que volia dir, explicava el que volia dir ser trans, el que era ser cis, i ja està. Doncs va anar molt bé l'exposició i a la meva profe li va agradar molt. I me va dir que li havia agradat molt i que què pensava si feia aquesta exposició a tota l'ESO. Ah, molt bé. I jo li vaig dir que vale, i em va dir que ella era bisexual i que li havia fet molta il·lusió que jo fes això. I jo li vaig dir que vale, que m'ha feia molta il·lusió i tal, em va dir, vale, doncs anem a parlar amb la directora. Què va passar? Yes. Que la directora me va cridar al despatx. Torno a posar en context 2018, 2018. Me va cridar al despatx i me va dir que ni de conya, que aquesta no era una exposició apta per l'edat que té la gent a l'ESO i que no era adequada. Anava a dir, saber la gent de l'ESO que mira per internet ja. Exacte. Vale. Que no era adequada. I no me va deixar fer-la. I la meva profe m'ha dit, fes una carta de denúncia, tal, no sé què, li vaig dir, tu, me queda un any aquí, jo cojo i me piro. Però me va semblar surrealista. O sigui, no lluitaven per això. Ningú me va protegir a mi. Ja. I va ser una puta nena de 17 anys la que va fer una exposició oral per ensenyar-li als seus companys de classe que existeixo. És potser perquè... No ho sé, és que deuen haver-hi 1000 raons o no sé. És com, no, ja tenen com tot el panic muntat, aquesta cosa nova, poder no pot agradar a certa gent, millor No ho sé. no mourà res. No ho sé, pot ser que fos per això. Però igualment me sembla surrealista. La veritat. Sí, ara, per exemple, ja no, o sigui, el que t'he dit abans, quan era més peque i vaig sortir del mari, no és que m'hagués, però m'acostava molt dir-ho, m'acostava molt obrir. De fet, des de... Sí. Començar a la uni, em va costar dir-ho a companys
que coneixia. I mira que també és super maco, super oberts amb tot, i m'hi porto molt bé. Però una cosa que em costava, no sé per què, per la por de, poder no els hi mola molt la idea, o jo què sé. Ara ja està, ara ho dic, m'he en panxa i... El que em trobo de diferent jo ara, que encara m'acosta, és sortir de l'armari a la feina. Sí. I mira que en qualsevol altre ambient és com, no, m'agrada una tia, o esta és mi nòvia, o tal, però a la feina, m'ha donat una ansietat i me sento com abans, com quan era petita i me feia cosa dir-ho. És que crec que és un debat bastant comú, això d'explicar si la gent surt o no de l'armari. És que és com sortir constantment de l'armari. Cada feina que comences, haver-ho de dir, perquè la gent encara no suposa que pot ser bi o lesbiana. Però fa poc jo vaig sortir de l'armari a la feina, perquè m'han preguntat, perquè clar, jo sempre me passa això. Quan és una feina, sento que no és un ambient de col·legueo, és la feina, però clar, per exemple, on estic treballant ara, estic fent amics, en veritat, o sigui, m'aporto superbé amb ells i clar, ens expliquem, parlem, estem 8 hores parlant, i al final, bueno, és que van i tot, doncs hem de fer alguna cosa més. La Judit és arqueòloga, gent. O sigui, hi ha algo més lesbiano que ser arqueòloga i cavar tot el dia. I no trobo dinosaurios. No. Vale? Els que penseu que sí, no. No hi ha dinosaures a Sant Feliu. No. I això, que al final ens hem fet amics amb el grup en el que estic. I clar, em va preguntar, tu què? I ho vaig acabar explicant, però mira que al principi va ser com un ai. Yeah. Però que, i a més, em fa gràcia perquè més d'un cop em van donar a entendre que són superoberts i tenen amics que també del col·lectiu i tot, però em costa. Creus que també va lligat a que a vegades penses que dir-ho és cridar l'atenció? Que penses, és que no vull cridar l'atenció? No. Mira que a mi això de cridar l'atenció no ho porto gens bé. O sigui, no me la gens, per exemple, amb això. M'ha passat molt a mi això. Però, clar, a veure, una cosa és... Si surt el tema, te pregunten, no, mira, m'agraden les noies... Però una altra cosa és estar tot el dia, o sigui, que tota la teva personalitat sigui constantment justificar-te amb la lesbiana amb el que sigui. A mi això no m'amola molt. Que fan moltes zones, per exemple, tu i jo i amb altres amics. Que flipes. Però... També crec que tenim un codi intern entre nosaltres, que jo, amb els meus amics, potser faig unes bromes, però després m'ajunto amb tu i faig bromes que ells no entendrien, saps? I que si em sentissin parlar dirien, què? Sí, a mi em passa això també, i amb els meus amics a la uni també, o sigui, ja... tot i que em va costar moltíssim dir-ho, ara soc la lesbiana del grup i us estimo molt si m'esteu veient, però fem unes bromes que, per exemple, a la feina o així no ho faria, de moment. Però... A mi em passava que quan anava a l'institut tenia un grup d'amigues que quan els hi vaig dir me van dir que tot bé, però no entendien la vibra. O sigui que encara que t'hagin que tot bé, tu estàs allà però no estàs còmode. I jo sentia que no podia explicar res, que no me sentia segura i no me feien sentir segura. I jo pensava, és problema meu, sóc massa insegura, tal... però no era problema meu, definitivament. Me'n recordo que vam anar a unes barraques, era festa major, i bueno, érem les nenes i van venir uns nois. I jo vaig començar a portar molt bé amb un noi i ja estàvem xerrant i tal, i posàvem música. I clar, per mi, tots els tios són els meus bros. Llavors jo estava chill de cojones. Què passa? Que aquest noi no sabia que jo era bollera i li vaig agradar. I a una amiga meva li agradava aquest noi. I jo no m'estava enterant de la situació, perquè jo no sabia que li estava agradant aquest noi. Per tu era simpaticote i ja està. Per mi era simpàtic i ja està, i m'ho estava passant bé. Doncs en un moment el noi va dir, no sé què m'ha dit, que m'ha de tirar la canya, i jo me vaig riure, saps? Però vaig pensar, me la sudes. I la meva amiga es va aixecar i li va dir, i me va començar a cridar, i m'ha dit que què feia, que apareix ja, i que li digués que era lesbiana. Però m'ha dit, ¿puedes decirle ya que eres una lesbiana de mierda? Uau. I era el meu grup d'amigues. Uau. I era la meva amiga. I jo en plan, no soy una lesbiana de mierda, soy una lesbiana chulísima. I a part, no és culpa meva. O sigui, no és culpa meva. No me pots
No pots tractar així, tio. Se li mana una mica la olla, no? Que flipes. I llavors vaig allunyar que flipes i vaig conèixer el meu grup d'amics. I va ser com vaig dir, així és com vaig a sentir. No me feia por explicar res, la meva personalitat era la meva, no tenia por de res, els hi vaig començar a parlar de tot. Però és això, per molt que a vegades te diguin, sí, tal, guai, si no te sents segur... És la confiança... Has de sentir que és el teu espai segur. És que per dir qualsevol cosa, per explicar qualsevol cosa, crec. És que jo amb vosaltres, abans de conèixer-te tu, abans de que ens juntéssim més i tal, que ja tenia el meu grup d'amigues, tant d'aquí Sant Feliu com de la uni, és que em sento molt segura. O sigui, puc dir qualsevol cosa, Ja, no em sento gens jutjada. ja. Ni m'atrauran cap comentari com aquest, o el que sigui. No sé. Que després, no són tot... O sigui, òbviament, estem posant exemples estic posant exemples de les coses més xungues que m'han passat en 25 anys. O sigui, tampoc és que el poble sigui el pitjor del món, saps? O sigui, ara mateix, doncs, òbviament, ha millorat moltíssim. I Estimem Sant Feliu. Estimem Sant Feliu, o sigui, ja no passa res, jo puc anar pel carrer així i ningú... No, espero que no m'apari cap calvo a dir-me res, però sí que hi ha moltes coses interioritzades que la gent no és conscient. Però zero conscient, eh? Bueno, però sí que... Perquè tu has viscut... O sigui, tu amb les teves parelles, tu t'has sentit segura anant pel poble? I mai t'ha passat res, no? No ha passat res. O sigui, és una cosa que... Bueno, que segur que si vaig agafar de la mà amb la persona que estic i tal... No és una cosa amb la que estaré atenta, però sí que a vegades, jo què sé, estàs caminant i mires i veus algú que te mira i agafa una tortícolis de tant mirar-te, saps? Sí, això també m'ha passat. Clar, a mi això penso, joder, deixem-me en pau. També me va passar amb la meva ex que el primer evento de poble que vam anar juntes, que era com... Era la festa de Nadal que fan aquí al poble, que tallen al carrer i tothom està allà. Chico. Sí, hi ha DJ i tothom, tot el poble està allà. Pues era el primer evento que anàvem juntes com a parella. I va ser la protagonista absoluta. Me va parar tothom. Però tothom em va parar, gent amb la que no havia parlat en la meva puta vida, parant-me dient-me enhorabona. Això és el que t'anava a dir. Quan et feliciten per ser lesbiana. Enhorabona. En plan... I jo, enhorabona de què? Ai, que guai! Si jo fos una persona heterosexual i jo vaig a aquest puto evento amb un senyor, ningú m'apararia a dir-me enhorabona. Ningú! Sí, o sigui, quan una persona surt de l'armari, evidentment, si te fa por o tens la necessitat de dir-ho, perquè hi ha gent que ni ho diu i se li pela i ja està. O sigui, evidentment, està guai tenir comentaris o recolzament, de dir, joder, no sé què, però a vegades et parlen o te diuen això, l'enhorabona que com si haguessis superat algo com super xungo i que és, no sé. Sí, a sobre gent amb la que no havia parlat mai. Sí. O sigui, gent que potser després vaig fer el puto carrer i no me saluden. I aquell dia van decidir agafar-me i dir-me m'he enterat que estàs amb aquesta persona. Que guai, enhorabona. Ai, me n'alegro tant. Ai, és que feu una parella tan maca. No em coneixes. No em coneixes. Només m'estàs dient això perquè som dos ties. Sí. I et penses que te posaré el pin de aliade Ja. i diré, que bien. És com si estiguessis allà, dos cachorritos allà, ai, mira que maco, Sí. Quina ràbia. Pareu. O sigui, de veritat, pareu. No entenc, no entiendo la puta vibra. No entiendo, tío. En fi. No, bueno. Com a última pregunta. No sé quanta estona portem, la veritat. No sé. Però crec que hem parlat de tot el que volia, de lo que volia parlar. Com a última pregunta, et vull demanar què li diries a la mini Judit. La mini Judit. Li faré una abraçada primer de tot. Jo també, a la mini Marta. Una abraçada però llarga. Perquè saps allò de... Bueno, ara em posaré superintensitat, però... Saps que... no sé si al TikTok o Twitter o d'on sigui, que a vegades, i més d'un cop ho he vist, de... Ahora soy la persona... O diré en català, perdó. Ara soy la persona en la qual la meva jo petita sentiria segura. Sí. Sí. I això és com... Ai. Ai, que maco, jo també ho soc. Sí. Ho penso, dic...
I si em ve o més igual d'edat, algú a explicar-me el que sigui i se sent recolzat amb mi, pues ho agraeixo molt i és això, en plan, què li diries a la teva tu petita? Pues jo li diria que tot està bé i estarà bé, fàcil, o sigui, tant si ho diu abans com després, i seguir-la abraçant, també, Sí. perquè la Judit petita es va sentir molt perduda i molt... O sigui, encara que tinguis amigues, es sentia molt soleta per aquest tema, Jo igual. per la por. Jo li diria que no està fent res malament, Sí. perquè jo tenia molta culpa dins meu. Jo pensava que estava fent alguna malament i que per què m'havia tocat a mi. Per què m'havia Sí. tocat a mi això, que jo preferia ser normal Ja, és que... i estar tranquil·la. Amb això faig molta broma, en plan, Sí. el tema normal, no... Sí, sí. I la gent no entén, en plan, joder, jo, perquè sóc una persona que sempre t'he dit el mateix, m'agrada el producte de la terra i jo m'agrada molt que les meves parelles siguin d'aquí, de Sant Feliu, perquè m'agrada, tinc tan romantitzat el que siguem del mateix poble, que... És més còmode. És més Sí, còmode. que siguem del mateix poble, que compartim grup d'amics, ella tinc el seu grup d'amics i jo tinc el meu i no sé què, no sé quantos. Que per una persona heterosexual és algo completament normal, perquè tots estan liats entre tots en aquest poble i tots són d'aquí. Y ya la coña de las lesbianas de, os conocéis entre todas. Pues claro que nos conocemos entre todas, som 8. Pues clar, que la ex de la Judit va ser ex meva. A veure, no ha passat mai. No ha passat mai. Saps què està pensant? Què? És broma, no ha passat mai, però perquè la Judit se les busca de fora. Perquè no en queden, nois, no en queden. I això és una merda de ser de poble. Que no n'hi ha. No n'hi ha. Però bueno. Ara rius però plores. Però ploro, realment. Estic plorant, sí. Però que jo a la Marta Chiquita li diria això, que no està fent res malament, que tot anirà bé i que estigui segura de si mateixa. Ja està, que no tingui por. Que confiï en ella mateixa i que tot arribarà. Sí, i que es parlessin abans les coses també. A mi m'ha costat molt, o sigui, ara per exemple no callo i tot el que penso ho dic a vosaltres. Jo. Però abans és que era un calaix tancadíssim. Jo, o sigui, de petita, és el que dic, ni pensar-ho, el de comunicar-me o dir com em sento. És una cosa que he anat aprenent. Sí, igual. I això, la Judit petita, però també. És que és el mateix que has dit tu. Sí. El sentit aquest de culpa, sobretot també pels pares, ai, ara diré això, què pensaran... Sí, que si tu te vols tatuar, si tu te vols posar roba de teu, si tu, jo què sé, fes el que et doni la puta gana, de veritat. És que la minimarta ara me veuria i diria de locos. Qui és aquesta tia tan guai? Diria, de locos, tot el que ella volia. He fet tot el que ella volia. Ja està, ja no més faldilles, ja no més vestits, no te'ls vols posar, no te'ls posis. No passa res. Jo crec que la mini Judit estaria com super... En plan, pendent de mi. En plan, què estarà fent ara? O sigui, no sé, com la figura aquesta... Que jo crec que... O sigui, ara mateix estic molt orgullosa, en plan, Ja. de com em va tot. Sí, jo també. I no sé. I penso molt en aquesta pregunta a vegades, perquè me la van fer també fa anys. I més o menys vaig dir el mateix. És que eren tan diferents. Molt diferents. Mira, Molt. I jo no Riuràs. m'estimava una merda. jo tampoc. No m'estimava una merda. Pensava que la meva personalitat era una merda. Sí. Jo pensava que era com super rara, que mai tindria amics. Clar, el no ser conscient del concepte de lesbiana sempre me veia o sola o en plan en quin moment m'agradaria un tio. És fatal, fatal. Fins que vas dir, Ben dit el dia que ens vam conèixer. Sí. Sí, La perquè veritat. això va obrir bastant el caminet de lo que som ara i com hem anat evolucionant durant els anys. I que vam trobar un espai segur. Sí.
en la nostra amistat. Sí, perquè de veritat és que podíem comentar bastant tot les coses. Sí, que la mini Marta i la mini Judit us agraïm haver anat a aquella quedada. Així que fins aquí l'episodi d'avui. Moltes gràcies, Judit, per haver vingut. A tu per convidar-me, Marta. Sé que a tu te fa vergonya. I ho has fet molt bé. Sí. Sí. No ho portaré molt bé, això de ser protagonista, entre cometes, quan puguis aquest vídeo jo s'ho tindré aquí en plan super... Ho faràs molt bé, de No, veritat. s'espero. Ho has fet superbé. Vale, gràcies. T'estimo molt. I a tu, lesbiana. Mai ens ho diem. No. Mai ens ho diem. Ahir t'ho vaig dir. Ahir en ens plan, ho vam dir. Ahir vas dir, uah, estic super sentimental, t'estimo, no Sí. sé què. No, però no has dit t'estimo, has posat t'estimo en plan d'una manera supercutre, Sí. en plan t'estimo, no sé. I després jo et vaig dir, digue'm, t'estimo bé Ja, i encara que no estiguis nyonya. em va dir, pots dir t'estimo encara que no siguis sentimental, i jo, tens raó. Sí, ens dèiem poc. Però... Sí. Vale, doncs fins aquí. Adeu, espero que us hagi agradat. Adeu. Jo què sé.